Hem vingut a la plaça de Sant Miquel a donar suport a les famílies de l'escola Entença, que estan darrere meu protestant davant de l'edifici de les oficines de l'Ajuntament. També hi ha un grup de 8 famílies que són a dins de l'Ajuntament i que s'han compromès a no sortir-ne fins a trobar una solució al seu problema. Quin és el seu problema? L'escola Entença és una escola que hi ha a l'interior del recinte de l'escola industrial. És una ubicació provisional que se li va donar a aquesta escola fa uns pocs anys, amb la promesa que hi hauria una destinació definitiva. Originalment, aquesta promesa era a l'espai on hi ha la presó Model i tots els pares tenien coll avall que aquesta escola aniria per allà. Però l'any següent d'obrir aquella escola, sense tenir en compte ni les planificacions, ni aquesta provisionalitat, ni els problemes que té aquesta escola d'espai i d'altres problemes que ara us explicaré, hi van obrir una segona escola, que és l'escola Xirinacs. De tal manera que aquesta escola, la seva ubicació definitiva, va desaparèixer. Cada vegada que els pares s'han reunit de bona fe amb l'Ajuntament del districte o amb l'Ajuntament, la Casa Gran de l'Ajuntament, els hi han promès que estaven buscant una solució, han posat fins i tot algunes idees sobre la taula, però mai s'ha concretat res, mai s'han concretat les suposades negociacions que hi ha per col·locar aquesta escola en d'altres solars de l'Eixample, que són molt escassos, i els solars disponibles o bé s'han destinat a d'altres usos, o com és el cas de la Model, o com és el cas del solar de les Germanetes, o bé es diu que hi ha una negociació entre l'Hospital Clínic, la Diputació, el Consorci d'Educació de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona per col·locar l'escola Entença allà, quan en realitat, per exemple, des del Clínic estan dient que no existeix tal negociació. Els pares estan farts de rebre promeses, de que no els diguin què està passant, i a més això s'hi suma una complicació extra, i és que a tocar de l'escola hi ha una subestació elèctrica. Aquest és un cas similar al del CAP del Raval Nord, on també l'ampliació o la reforma d'aquest CAP havia d'anar sobre una subestació elèctrica, i el Departament de Salut diu que no està bé que hi hagi una ubicació definitiva d'una escola en lloc on hi ha una subestació elèctrica. Els pares el que diuen és que, per una banda, si no és saludable com a ubicació definitiva, tampoc ho pot ser per una ubicació provisional. I en segon lloc, el pati de l'escola, que és un pati molt petit, i com que és una escola de nova fundació, va creixent d'alumnes a cada any, primer P3, després P4, després P5, i s'hi van sumant alumnes. Ara pel proper curs tindrem 225 alumnes en un pati que pràcticament no serviria ni tan sols per una classe. Aquest pati el volen ampliar, i aquesta ampliació d'aquest pati sí que entra directament a la zona d'influència de les zones electromagnètiques que surten de la subestació elèctrica que hi ha fora. Aquest és un fracàs que té a veure amb la manca de planificació, és un fracàs que té a veure amb una comunicació deficient amb les famílies, amb una manca de transparència pel que fa a l'Ajuntament i amb una necessitat de fer aquesta política estètica del relat en el qual l'alcaldessa va obrint escoles per tot arreu, quan en realitat es carrega tota una planificació que hauria de tenir en compte que hi ha nens en aquesta escola que van començar a P3 i si tenen sort aquesta escola canviarà d'ubicació, que ells ja hauran acabat tot el cicle escolar. Per tant, per ells serà una escola definitiva. No podem continuar permetent que aquestes coses passin al nostre consistori i, per altra banda, s'ha de donar suport a unes famílies que són implicades. M'estaven explicant que van fer una assemblea per prendre la decisió de fer aquesta ocupació i van votar 110 famílies. Hi ha 130 famílies a aquesta escola. Això vol dir que tota la comunitat que estima la seva escola, que estima el projecte pedagògic, que és un projecte innovador, que vol solucions definitives pels seus fills, estan compromesos amb una educació de qualitat. I han promès que no sortiran d'aquí fins que els doni una solució a la provisional, és a dir, canviar de lloc provisionalment, i a la definitiva. L'Ajuntament els ha donat una reunió amb la regidora Laia Ortiz, que estava visiblement enfadada pel que expliquen, perquè han vingut a protestar aquí en lloc de protestar al Consorci d'Educació de Barcelona, com si l'Ajuntament no fos també part del Consorci d'Educació de Barcelona, i ara els diuen que si marxen, potser l'alcaldessa Colau els rebrà dilluns. Però aquests pares no volen reunions, aquests pares no volen la fotografia, aquests pares el que volen és una solució ja. Moltes gràcies.